Avui cuinarem hamburgueses de xai amb salsa de iogurt i menta. En un bol barregem la carn picada, la ceba ratllada, el comí, la menta, l'ou, el pa ratllat i salpebrem al gust. Amassem i deixem reposar a la nevera durant una hora. Mentrestant, tallem el cogombre a làmines fines i reservem. Preparem la salsa de iogurt i menta barrejant tots els ingredients. Fem 4 hamburgueses amb la massa i les coem en una paella o al forn. Acompanyem l'hamburguesa amb xips de patata, un polsim de pebre vermell dolç i ratlladura de llimona.